Videosco Televisió i Canal Terres de l'Ebre han arribat a un acord de col·laboració que té per objectiu potenciar la cobertura informativa dels 17 municipis de la comarca de la Ribera d'Ebre. L'acord l'han signat avui divendres a l'Ajuntament d'Ascó, l'alcalde Rafael Vidal i el director del Canal Terres de l'Ebre, el periodista Josep Maria Arassa. Ho han fet en presència de la coordinadora de Videosco Televisió, Roser Jordà, i d'Andreu Prunera, el periodista que a partir d'ara s'integrarà al projecte que enceten les dues televisions. L'objectiu del conveni és que sense cap càrrega afegida per a les parts es posi en pràctica un intercanvi de serveis que beneficiï a les dues televisions. Prunera s'ubicarà a les instal·lacions de Videosco Televisió i diàriament tindrà com a objectiu cobrir l'actualitat informativa del conjunt de municipis de la Ribera d'Ebre. Un dels aspectes decisius per assolir aquest acord és que les dues televisions ja formen part des de fa anys de la xarxa, una entitat que coprodueix continguts conjuntament amb les entitats que en formen part. Amb la contribució per part de tots els mitjans adherits s'enriqueix l'oferta audiovisual i s'intercanvien els diferents espais. Per al grup L'Ebre i per al Canal Terres de l'Ebre la importància de l'acord d'avui és que podem tindre una delegació, un delegat, un periodista d'una manera permanent aprofitant les instal·lacions de Videosco Televisió, que es converteix en certa manera en la delegació, la capital televisiva de la comarca de la Ribera d'Ebre, i des d'aquest intercanvi el que volem és que Andreu Prunera, el periodista que estirà permanentment aquí, que és de Flix, és flixanco, pugui cobrir Ascó i la resta dels 13 municipis de la comarca de la Ribera d'Ebre d'una manera permanent. Les conseqüències més visibles que de manera immediata es podran visualitzar són diverses. Per exemple, BAT podrà potenciar la presència de més notícies dels municipis veïns dins de la seva programació. De la mateixa manera, l'actualitat de la Ribera d'Ebre també tindrà més presència, fruit de la proximitat, als propis informatius del Canal Terres de l'Ebre. Finalment, la informació de la Ribera d'Ebre estarà disponible a la xarxa per a qualsevol televisió catalana que estigui adherida. Videosco Televisió, amb tota la professionalitat i l'increment de recursos que des del municipi sempre s'ha posat, ha permès arribar a aquest reconeixement per part d'un canal que comença a ser ja important a les Terres de l'Ebre i que el fet que s'hagin fixat i també que hagin avaluat la capacitat tècnica i professional que acumula Videosco Televisió, tant els mitjans econòmics com les instal·lacions, com els recursos humans i les persones, evidentment, que feu la realitat dia a dia d'aquest organisme, aquest és un reconeixement que pel poble d'Ascó i en concret amb la institució davant de Videosco Televisió fa que ens sentim tots molt orgullosos. Alcalde.